Polèmica aquests dies per com ha de ser el cara a cara entre Mas i Montilla. Ho hem preguntat als nostres espectadors i aquest ha estat el resultat. Un 5% vol un cara a cara en castellà. Un 20% vol que Montilla parli en castellà i Mas contesti en un idioma inventat. I un 75% vol que Montilla parli en mímica mentre Artur Mas imiti un gall d'indi. Mentre això no es decideix, anem a veure el primer cara a cara. Esperem que l'experiència no el surti molt cara. Bé, escolti'm, senyor Montilla, vostès en aquests 3 anys de govern, què han fet? Què han fet? Digui-ho. Bé, sí, ja sé que em dirà que han fet moltes coses, però no les han sabudes explicar. O potser em dirà que vostè no hi era en aquests 3 anys. Molt hàbil. Però aleshores vostè quines noves propostes té? No en té de propostes, perquè jo sí que en tinc. Miri, tot això són propostes electorals. Sí, ja sé que em dirà que són les mateixes de fa 3 anys. Sí, és veritat, però almenys nosaltres no depenem de Madrid. Sí, ja sé que em contraatacarà dient que jo vaig pactar amb el PP. Merda, m'ha enxampat. Podem acabar ja? És que estic cansado.